Benvinguts al despatx de la subsíndica. Soc Meritxell Palmitjà Vila i avui us vull ensenyar el despatx, el meu espai de treball, però també un espai obert a tots vosaltres, a totes les persones doncs, que em vulgueu visitar, que em vulgueu fer arribar els vostres suggeriments o les vostres propostes en benefici doncs, del nostre país. Doncs amb això us deixo passar i que pugueu fer la visita.